Doncs anem a llegir Marc 2, des del verset 23 fins al capítol 3, verset 6. Diu així: I s'esdevingué que un dissabte ell passava per uns sembrats, i els seus deixebles, tot fent camí, van començar a arrencar espigues. I els fariseus li deien: Mira, per què fan en dissabte el que no és permès? I ell els deia: No he llegit mai el que va fer David quan es trobà en necessitat i va tenir gana? Ell i els que eren amb ell. Quan va entrar a la casa de Déu, en temps del gran sacerdot Abiatar, i va menjar dels pans de la presentació que no és permès de menjar, sinó únicament als sacerdots, i també en va donar als que eren amb ell, i els deia: El dissabte va ser fet per l'home, no pas dissabte, no pas l'home per al dissabte. Per tant, el fill de l'home és també senyor del dissabte. I va entrar novament a la sinagoga, i allà hi havia un home que se li havia secat la mà, i l'espiaven per veure si el guaririen dissabte, a fi de poder acusar-lo. I diu a l'home de la mà seca: Posa't dret al mig. I els diu: És permès en dissabte fer el bé o fer el mal, de salvar una vida o de matar-la. Però ells callaven. I mirant-los al voltant, amb ira, entristit per l'enduriment dels seus cors, diu a l'home: Estén la teva mà. I la va estendre, i la seva mà restà restablerta sana com l'altra. I els fariseus, en sortir, immediatament van tenir un consell amb els herodians contra ell, sobre la manera de destruir-lo. Com heu dormit? Sí? Què tal la nit? Sí? Bé, sí? Sí, però és una pregunta que ens fem sovint, no? Tot depèn del descans de la nit. Que si no has dormit bé, el dia ja comença malament i no n'hi ha gaire, especialment en el meu cas. Si jo no dormo bé, sóc una persona molt, però molt de mala llet. Sí, és que necessito les meves hores, sí. Són coses que ens preguntem cada dia gairebé. Com es pot... La vida canvia totalment després d'una nit d'aquestes, d'una son, com es diu, reparadora, no? D'aquesta son que realment sents com una nova persona i deixes estar ja pensar en una setmana d'aquestes, com cada nit dormir bé, fantàstic, no me'n recordo sincerament. Naixem sabent només una cosa, i que és dormir, fins i tot menjar ho hem d'aprendre, dormir sabem. Però el que no sabem a l'hora de néixer és que aquesta serà la gran lluita per la resta de la vida, gairebé, el descans. S'inventen avui en dia aparells que et diran al matí com has dormit. Que diuen, mira, avui he dormit bé. O el mòbil o el rellotge t'ho dirà. O no has dormit bé. Neixen moviments per defensar el dret de la migdiada a la feina, com que estudis i després has de començar a organitzar llocs on es pot anar a descansar. El descans és un producte de luxe, el descans. És difícil d'aconseguir. I això no només és un fenomen, com es diu, un fenomen modern. En el segle XVII, el Blaise Pascal ja deia el gran problema de la humanitat és que l'ésser humà o l'home no pot estar sol descansant en la seva habitació. No pot estar sol, no pot estar tranquil, sinó sempre ha de sortir. I d'allà venen les guerres, mai no és prou, sempre aconseguim més. O així d'aquesta manera comencen les guerres, o el nostre desig insaciable de l'entreniment i la distracció. No podem fer front a la vida sols i en silenci. Aquest sembla ser el gran afany de la humanitat, de trobar simplement el descans. Senzillament descansar. Sembla ser l'impuls per sota de la majoria de les meves accions, fins i tot. Només necessito fer això i després podré descansar. No, només això i només això, només acabar això, només més ingressos, només aconseguir aquesta quantitat de diners o aconseguir estar en aquesta forma física, només entrenar, només si jo patim de la síndrome del cor inquiet, diria el Sant Agustí. Cada 2 dies algun diari publica una nova recerca, un estudi científic sobre la son i sobre quan dormir, com preparar-se per dormir. Però això tot significa que ja hem aconseguit el descans profund que tots busquem d'alguna manera? I ni tan sols, vull dir,
el descans de la nit, senzillament descansarà tota activitat, no caurà esgotat al llit després de treballar massa, o per molt més, fins i tot trobar el descans que la nostra ànima busca. El passatge d'avui que acabem de llegir ens mostra com Jesús és aquest proveïdor, aquest el qui dona aquest descans tan profund. Jesús, si has estat les últimes vegades també que estem caminant, xinutxant-ho pels primers capítols de l'Evangeli de Marc, està al primer pla, és el centre. Si algú està interessat a llegir la Bíblia, hi ha alguna gent que diu que s'ha de començar a Gènesi i acabar a Apocalipsi, jo sempre dic, llegim junts l'Evangeli de Marc, que a veure si ens trobem el més aviat possible amb la persona de Jesús. I descobriràs que és una persona molt atractiva, una persona que no encaixa al motlle religiós de molta gent. Que molta gent diu, no, a mi no m'agrada el cristianisme, no m'agrada l'Església, però a Jesús sí que m'agrada. Potser sí que tindràs raó a llegir-lo, que potser li agradaràs més del que la persona més radical que qualsevol altre cristià i alhora, curiosament, molt més afectuós que tots els cristians plegats. Fins i tot et desafiaria dient que és perillós llegir els evangelis. Com a mínim, si vols continuar sent un observador, com es diu això, continuar sent un observador distant de la fe cristiana. No llegeixis els evangelis. Vine a algun culte, escolta el que hem de dir, però no llegeixis la Bíblia. Perquè podria ficar un embolic. Jesús podria ser molt més proper del que pensaves. Ell va viure la nostra vida i no obstant encarna aquesta saviesa que només el creador de la vida podria tenir. Saviesa en el sentit bíblic de saber viure bé. I d'aquesta manera l'hem vist com el protagonista de tot això, com el predicador, com el proclamador de la millor notícia que s'entrés mai, l'autor de la vida i el mestre amb gran autoritat, el servent per excel·lència, l'amistat, l'amic dels pecadors i també el qui dona descans. En el sermó d'avui descobrirem la bondat intrínseca del descans que ofereix Jesús. Vull que avui junts comprendrem com aquest descans no està destinat a nosaltres mateixos, sinó serveix com per servir els altres, per oferir bondat, aportar bondat als altres. I reconeixerem que només la bondat de Jesús pot aportar el profund descans que el nostre cor inquiet busca. Això que estàs passant, perquè estàs parlant del descans, Guido, del descans, que estàvem parlant del sàbat. Bueno, sí, des del principi de la Bíblia es reconeix la importància i la bondat del descans. Des del principi, en el relat de la creació, com el Gènesi explica, que Déu va crear el món, diu, després d'haver creat totes les coses, i sempre va dir, va veure que era bo, i al final que era molt bo, i després diu, en el Gènesi 2, i al principi de la Bíblia diu, i havent creat totes aquestes coses, ha acabat la seva activitat. Què diu? Déu va xabat. Déu va parar, Déu va reposar, Déu va descansar. No vol dir que Déu estava esgotat i havia de descansar de tota la feina que havia fet, sinó senzillament s'havia acabat i ara tocava gaudir-lo. Tocava gaudir de l'obra ben feta, gaudir de la seva realitat. Molt bé, no hi ha res més per afegir ni per canviar. I per això, diu, en Gènesis 2, Déu va apartar, va separar aquest dia dels altres dies. El dissabte per reconèixer a Déu mateix la importància i la bellesa de descansar. No caure esgotat després d'un dia al llit o començar a mirar 1000 sèries per posposar l'estrès del dilluns que vindrà. No, descans. Descans. Un descans de debò. Gaudir d'una obra acabada, l'obra de Déu. I això també és part d'aquestes 10 maneres que hem llegit amb els nens abans, quan Déu dona la seva llei, les seves paraules al seu poble. Un poble que ell havia rescatat de l'esclavitud. El poble havia estat 400 anys sota la pressió d'un rei cruel on no tenien descans. No hi havia descans, eren esclaus, no hi havia cap moment per descansar. 7 dies a la setmana, en cada moment, era treballar. L'únic valor de la seva existència era el treball que podien aportar al rei. I llavors Déu diu a aquesta gent, ja que jo sóc el qui us ha redimit, jo sóc el qui us ha rescatat
d'aquesta esclavitud, n'hi haurà un dia que no treballareu. Serà prohibit treballar. Perquè jo sóc el Senyor, jo us he rescatat, jo us estimo, jo seré també el vostre amor. Ja que jo us he rescatat, posareu tota la vostra confiança en mi. No intenteu trobar el vostre descans en qualsevol altra cosa, sinó en mi. Això és el que Déu diu. I per això, diu, santificaràs, separaràs el dissabte, el sàbat, el dia de repòs, perquè Déu va descansar. Ja que Déu ha fet tota l'obra tant en la creació com en rescatar-vos, tu podràs descansar. És un senyal que em pertanyes a mi. Mentre que la resta del món pot continuar perseguint 1000 coses, tu declares, Déu ens ha creat, Déu ens ha rescatat, Déu és el qui m'alimenta, descansaré en ell. I això la Bíblia anticipa des del principi, aquesta intrínseca bondat i necessitat del descans. Quin regal més preciós, no? És un regal. El sàbat és un regal. Déu diu, saps què? Això és per vosaltres. I en un dissabte llavors llegim com Jesús camina amb els seus deixebles pel camp. Caminen allà per uns sembrats. Tot fent camí van començar a arrencar espigues. Estan allà els deixebles, no sé si tenien molta gana, però volen picar, no? Com arrenquen espigues, l'agafen al gra i se'l mengen. I els fariseus li deien, mira, per què fan en dissabte el que no és lícit? Si ara penses fariseus, què són fariseus? No era una mena de servei secret de policia en el temps de Jesús, vull dir, perquè podries pensar ara. Fins i tot ni era ni una relació organitzada ni formal. Tot i qualsevol podia ser fariseu. Si tu feies el vot, jo vull ser fariseu, series fariseu. I encara no sent una agrupació formal, ja existint al temps de Jesús ja fa més de 200 anys. I tenien moltíssima influència tant en el nivell religiós com polític. I aquests eren el grup que defensaven els jueus conservadors, defensaven les normes i valors. Nosaltres som jueus i ens portem d'aquesta manera i si dubteu de com es fa, nosaltres en donarem l'exemple. Aquí és com es fa. Nosaltres serem el vostre exemple perfecte. Seguirem la llei molt estrictament. També era una part de com desitjaven que vindria aquest nou rei que els alliberaria de tota l'opressió. Si ells pensaven, si nosaltres guardem la llei de forma tan estricta, llavors el farem baixar i ajudar-nos. No entenien a Déu, però, i el seu amor pels éssers humans. La llei es va convertir en un instrument per mostrar com n'eren de religiosos, com n'eren de perfectes i millor que els altres, i no mitjà per estimar Déu i els proïsmes. El dissabte era un tema molt important pels jueus, el que més els separava de les altres nacions. Una cosa que els identificava tan clarament. I es va convertir en una cosa que ells feien. No el que ells feien, el que inventaven fer. El que no feien ells. El dissabte no és una cosa en què descansem el que Déu ha fet, sinó el dissabte consisteix en tot el que nosaltres evitem fer. Es tractava d'ells mateixos, i per això la seva pregunta preferida era això és lícit? És lícit això? Això és lícit? Això és lícit? S'hauria de fer això? I així troben els deixebles fent una cosa il·legal perquè, clar, vull dir, literalment parlant, agafar una espiga i menjar-ne el gra és collir. Vull dir, és segar, es podria considerar això. Llavors, en aquest sentit, és una ofensa de la llei del sàbat i era molt greu això. El problema és que aquests ni reconeixerien Déu si es posés davant d'ells. Com a veure al principi, el sàbat és intrínsecament bo, és a dir, va ser donat per Déu i hauria d'apuntar cap a ell. I nosaltres podríem tenir el mateix problema, siguem molt religiosos o no. Podem cansar-nos molt en aquesta vida, intentar plaure a qualsevol, amb tot allò que sentim que hem de fer o hem de ser. Si tan sols faig millor la meva feina, podreu descansar quan finalment, no sé, quan
podries descansar per final, quan algú em reconeix, quan em donarà el reconeixement que jo mereixo. Si tan sols pogués, no sé, ser millor esportista o qualsevol altre, guanyar aquest premi. Si només pogués desfer-me també dels altres obstacles de la meva vida i de les altres persones i viure la vida als meus propis termes. I ens enganyem, pensem que aquestes coses ens donaran per fi i en última instància el descans. Podem acabar sent molt religiosos sense adonar-nos, sacrificant tantes coses per apropar-nos a aquesta realitat. Potser que no creguis en Déu i tanmateix intentes complaure a tots els altres déus que has forjat per tu mateix. Els déus de l'èxit, de la feina, de l'aparença, i no donaran descans mai. T'oprimiran com el faraó a Egipte. T'esclavitzaran. Cada moment d'un descans aparent serà contaminat. Seràs com un esclau. La teva vida dependrà del que tu fas i aconsegueixes. Així que, com el dissabte és bo i sant perquè assenyala a Déu com a creador rescatador, ell diu, tot comença amb el meu descans. No el pots guanyar. Tota la vida, de fet, consisteix en descansar en mi. Llavors Jesús coneix els cors d'aquesta gent, d'aquests fariseus. Coneix també el seu temps i la cultura. Com aquests fariseus desitjaven la vinguda d'aquest Messies. Un desig que expressaven amb els seus dejunis contínuament, com, mira, viurem de forma tan estricta que no podrà fer cap altra cosa sinó venir. La seva observança de la llei es posa, curiosament, Jesús comença a explicar, no sabeu el rei David? Clar, el rei David era molt important per ells. El rei David és aquest rei messiànic, aquest rei que va aportar un cert descans a la nació i del que les profecies anuncien que vindrà algun dia un fill de David que realment portarà pau i descans al seu poble. No recordeu el gran rei d'Israel? Què va fer amb la seva colla de soldats que quan tenien gana, van entrar al temple i van menjar els pans de la presentació, els pans de la presència. Pans cerimonials en el temple en aquest moment no lícit per menjar si no eres un sacerdot. Però David, coneixent el cor de Déu, sabia en la seva necessitat on anar amb la seva gana, amb la seva fam, i va portar els seus companys. I el sacerdot ja tampoc no va dubtar en oferir-los aquest pa. De forma estrictament parlant, David havia trencat la llei. L'home, segons el cor de Déu, però coneixia Déu prou bé per atrevir-se a entrar al temple i demanar pa, perquè coneixia a Déu. Jesús diu, no saps que el cor de Déu batega pels éssers humans? Que aquests pobres esclaus al desert se'ls va apartar perquè descansessin en Déu, en el Déu que els va crear de mi? Espereu aquest descendent de David, fariseus? Tota aquesta vida religiosa és una expressió d'aquest desig i no ho reconeixeu si es posa davant vosaltres. Més que establir algun precedent que Jesús diu, mira, ja que David va trencar la llei, jo també puc trencar la llei. Jo no crec que Jesús en cap moment, en aquest episodi, trenca la llei, per cert, segons la interpretació dels fariseus. Més que crear un precedent, Jesús el que diu és, jo soc com el rei David. Jo soc el rei i aquests companys meus estan amb mi. Jo sóc la persona que hauria de preguntar tota la teva religió. Jo sóc el fill de l'home i ells entenien molt bé qui era. Aquesta era la persona davídica, aquesta persona que vindria per portar descans i restauració. Aquests deixebles estan en presència del rei i la seva presència de nou aprenen qui és Déu, quin és el seu cor. Estan aprenent a refugiar-se en Déu, a apropar-se a ell, en la seva necessitat, la seva gana, la seva set. Fariseus, creieu que el dissabte és el més important? Doncs sí, i jo sóc el Senyor del dissabte. Jo sóc el dissabte. Jo sóc el descans. Tot allò que cal saber sobre Déu, la seva obra perfecta, el Déu que ja ni tan sols reconeixes, està aquí davant vosaltres. La teva estricta observança religiosa no em pot fer baixar, però jo he baixat
per complir-lo en el vostre lloc, per revelar el Déu que hi ha darrere de la llei, per mostrar el meu amor per la gent. Bueno, potser no estàs preocupat de forma farisaica de complir la llei jueva de l'Antic Testament. Suposo que no. I tanmateix, com hem dit abans, et trobes esforçant-te religiosament per estar a l'alçada de les expectatives del món, o fins i tot les teves pròpies. Quantes vegades hem de reconèixer, ens convertim en esclaus de les coses que considerem tan increïblement importants, coses bones, com fins i tot el sàbat era cosa tan bona, i fins i tot el sàbat i les seves regles es podia convertir en un ídol en si mateix. Disposats a sacrificar la nostra salut, les nostres relacions familiars, a sacrificar el nostre descans, per aconseguir aquest moment de reconeixement. I ens deixarà buit i esgotat. I Jesús diu, el Déu veritable no és cruel d'aquesta manera, com tots els falsos déus que nosaltres inventem. El Déu veritable es pot reconèixer per la seva cura genuïna pels éssers humans. Té cura pels famolencs i esgotats. En part, crec que la segona part del nostre passatge, hem llegit l'últim del capítol 2 i el principi del capítol 3, que realment ens serveix per fer-nos adonar que al cap i al fi no es tracta de nosaltres. Estan tan preocupats, que jo faig tot molt bé, jo estic fent les coses bé, estic vivint a l'alçada, i Jesús diu, deixa de pensar en tu un moment, és que tu no ets el centre de l'univers, no es tracta de tu el tema. T'estàs equivocant, no entens res del que estic dient perquè realment no em veus. No som pas al centre de l'univers, i deixa'm dir-te que això és una bona notícia. És una molt bona notícia. No cal ser excel·lent en totes les coses. Déu no t'estimarà més pel que fas o deixes de fer. Mira, després d'aquest episodi, encara és dissabte, i Marc ens assegura que encara continua sent dissabte, que entren a la sinagoga, al lloc preferit dels fariseus, on ells estudien la llei de Déu, cosa molt important, meditar la llei de Déu, la seva paraula, estudiar-la. Se dediquen a la paraula de Déu i se'ls presenta un home amb la mà assecada, amb una mà seca. No sé, soc metge, no tinc... La persona té un problema físic. Però no és el tema aquí. L'home no està bé. Potser en el passatge anterior, quan estava llegint, jo m'imaginava els fariseus entre el camp i entre les espigues, espiant a Jesús. No sé, jo em pregunto com ho feien quan estaven mirant. Segurament l'haurien d'haver acompanyat entre les deixebles, trencant per cert, suposadament, segons la seva interpretació, també un manament perquè no es podia fer tal passos en un dissabte, llavors. Però aquí ja es diu que estaven espiant a Jesús. Ara ja a la sinagoga estan espiant a Jesús. El vigilen de ben a prop per veure si Jesús trenca el manament del dissabte. Jo els veig allà amb la llei a la mà i així mirant. A veure on està i a veure si el podem atrapar en l'acte. Quina trista ironia, no? Perquè ens podem riure, però que trist. Vull dir, no s'estableix de cap manera que Jesús realment va trencar una llei, perquè jo crec que no. Però estic molt segur que els fariseus sí que van trencar unes quantes lleis en aquest moment. Vull dir, espiar amb aquest propòsit... Vull dir, és treballar, perdona, siguem molt sincers. En seguir Jesús i escondrinyar-lo d'aquesta manera, a mi em sona com a feina. Que poc entenia del que els acabava de dir Jesús abans. I quin comportament completament incoherent. Tan entestats a assenyalar els defectes d'un altre que ja ni es veien a si mateixos. I molt menys encara el cor de Déu. No coneixien el Déu que els havia donat la llei. I això feia que fins i tot el pobre home amb la seva mà seca ja, què més dona aquesta persona? Qualsevol fos la discussió sobre la necessitat de guarir l'home en dissabte és secundari per ells. Es tractava d'ells i el desig de sacrificar, d'acusar Jesús. Només estrictament, segons la seva idea, preocupats per el que
Déu demana, les exigències suposades de Déu, les seves activitats pietoses i els seus sacrificis, etc., oblidant-se que Déu havia dit clarament, com diu el profeta Osees, que no desitjo, com es diu així, perdona, busco perquè... Que diu, perquè vaig desitjar misericòrdia i no pas sacrifici. Vaig desitjar el coneixement de Déu més que els holocaustos. Havien oblidat totalment el que Déu desitja d'ells. És de conèixer Déu i de ser misericordiós, tenir compassió. I això es tracta de conèixer Déu. S'estudia, com també la Cristina ha llegit de la història infantil aquest matí, a través de la llei conèixer el caràcter, la naturalesa de Déu. El que Jesús sí que mostra, com l'Antic Testament diu una rere altra vegada, el mateix Déu, l'Antic i el Nou Testament, que Javé és misericordiós i compassiu, lent per la ira i ple de misericòrdia. Així que davant d'aquesta actitud, Jesús s'enfada. Marc fa servir unes paraules ben clares. Es posa l'home, pobre home, amb la seva mà seca, enmig de tots. I s'enfada per aquests tossuts, amb els cors freds i endurits. Voleu parlar, pregunta, del que és lícit? Voleu debatre sobre el que és legítim en el dissabte i el que no? Voleu, què és millor, fer el bé o fer el mal? Què és millor, fer el bé o fer el mal? Què és lícit en dissabte, salvar una vida o destruir-la? Sembla gairebé caricaturesca, perquè l'home, per molta compassió podem tenir amb ell, no semblava que la seva vida estava en perill. Llavors potser podria haver esperat fins al dilluns, guarir-lo. Però els fariseus, davant d'aquesta pregunta, es callen. No tenen resposta. Queda ben clar, quan Jesús diu això, es podria haver deixat caure el micròfon, no? Com diem, no? Se sent després un silenci retòric. Allà és el moment que no tenen més resposta. Per què? Perquè Jesús sap el que està passant en els seus cors. Que estan buscant càrrecs legals contra Jesús, legals, mentre que estan preocupats pel qui trenquen els manaments del dissabte, en aquell moment estan ja tramant, estan entrant en un complot per destruir la vida de Jesús. Estan buscant de matar-lo. Quina ironia més que fa mal, no? Pensar en això. Però van callar, callaven. Saben que han estat exposats i no es volen doblegar davant de Déu. En lloc de tractar fanàticament d'evitar trencar alguna interpretació secundària de la llei, Jesús mostra quina és la banda positiva de la llei, de no tot el que hem d'evitar, sinó buscar el bé dels demés. És un dia per servir als altres. Déu no vols que evitis, que dediques totes les teves forces a evitar el mal, sinó dediques les teves forces a adorar-lo a ell, a buscar el bé. Aquest és el descans que es perd en aquest món, el descans que rebem per donar als demés. Hi ha el perill que estiguem tan preocupats i ocupats construint les nostres vides i fent-les valer que tot just que deixem d'estar conscients de les necessitats dels demés. Fins i tot podem estar molt ocupats amb caritat i altres coses i continua sent per nosaltres mateixos. Que ens amarguem quan la gent no reconeix com de misericordiosos que som. Quin esforç hi posem. Continuem pensant que es tracta de nosaltres i que tot al final depèn de nosaltres. Per tant, diu, els fariseus van sortir i diu, immediatament van consultar amb els herodians contra ell com destruir-ho. Van consultar, van tramar, bàsicament. Aquest és el paradigma d'aquest món. Vull dir, és curiós perquè, recordeu, els fariseus qui són? Són els conservadors. Són els que defensen el nacionalisme jueu també, les seves maneres i identitat i com s'externalitzen aquestes coses. Els herodians era ben bé al contrari. Eren els el grup de persones que donava suport al rei Herodes i al seu fill Antipas i eren en favor de l'imperi romà.
eren totalment al contrari. No, què més els donava el judaïsme a aquests herodians? Aquí tant els més conservadors, els més piadosos, com també els que ni els hi donava una pipa, volen matar Jesús. Una col·laboració inesperada. I ens representen a tothom. Els que creuen tan religiosament, que es creuen a si mateixos tan justos, i els que pensen que tot això no importa. Els dos grups estan en el mateix negoci, diguem-ne, no? de fer-nos valer per nosaltres mateixos. Sigui d'una manera o d'una altra. De demostrar la nostra pròpia vàlua i fer el que ens doni la gana. Els dos complotaran per destruir Jesús. Com veus, he dit al principi que és perillós llegir l'Evangeli. Perquè fins i tot la persona més religiosa s'acabarà identificant amb els fariseus. Perquè només n'hi ha dues respostes davant de Jesús. És reconèixer-lo com aquest descendent de David, com a rei, o formar part d'aquest complot contra Jesús, d'aquesta tramar amb els herodians i els fariseus per destruir-lo. Podries descobrir ben bé la gloriosa bellesa de Jesús, el Jesús que potser no coneixies, però no abans que quedis exposat com el fariseu o herodià que ets. És impossible considerar Jesús com merament una mena d'inspiració, com es diu això? El que Jesús diu és: jo sóc l'únic rei legítim, el creador que restaura la seva creació. Jo sóc l'únic que et pot donar el descans. Tots necessitem a Jesús. Tots. I tots nosaltres tenim aquests cors endurits, com els fariseus. La duresa dels nostres cors és motiu de molta dolor i falta de descans. No és l'última vegada que creen un consell inesperat, una coalició dels qui s'oposen a Jesús. A l'Evangeli de Marc, al capítol 12, també veus com els fariseus i els herodians es tornen a ajuntar. I això portarà línia recta cap a la creu. Jueus i romans junts, els creients i els seculars, els que suposadament esperen un alliberador i l'opressor del que volen alliberament, tots junts el pengen a la creu. I allà a la creu Jesús complirà la seva obra com el veritable descendent de David, com el Senyor del Sabbat, com el qui restaurarà la creació. Com va dir una vegada després de crear, és bo, i és molt bo. Allà a la creu, uns moments abans de la posta del sol i, per tant, el començament del sàbat, del dissabte, el dia de repòs, va dir: és consumat, s'ha acabat, la meva activitat s'ha completa de forma perfecta. Què és millor, salvar una vida o destruir-la? Pregunta Jesús. En la seva pròpia vida en la creu, lliurant la seva vida, entregant-la, ho fa per salvar la nostra. Allà va morir el nostre rei pel poble il·legítim. El Déu etern, creador, que ha vingut per tu i per mi, per complir la llei al nostre lloc, per buscar el nostre bé, per restaurar-nos i donar-nos el descans. I aquesta és la clau, una rere altra vegada, de l'Evangeli de Marc i, de fet, de la vida. No és ni una manera de rebre aquest descans i és apropar-se a Jesús, acudir a Jesús, portar la gent a Jesús, fer-ne d'ell el nostre descans. Les càrregues de les religions, siguin cristianes o altres, són pesades. Les expectatives de la nostra societat i fins i tot les nostres pròpies expectatives ens aixafaran. Les falses promeses només t'esgotaran i l'entreteniment només es pot distreure fins a un cert punt. Però deixa'm preguntar, i amb això acabo, necessites un descans real i profund? Un descans per a la teva ànima? Descansar de desitjar cada dia més, descans d'aquests... M'enteniu?
descansar fins i tot de la luxúria, descansar d'intentar defensar la teva cosmovisió del món i els teus valors, descansar de fer-te valdre en aquest món. Escolta les paraules de Jesús: veniu a mi, tots els que esteu cansats i afeixugats, i jo us faré descansar. Preneu el meu jou sobre vosaltres i apreneu de mi, que sóc dòcil i humil de cor, i trobareu descans per les vostres ànimes, perquè el meu jou és suau i la meva càrrega lleugera. No n'hi ha ningú que pot donar descans com Jesús. Llavors acudeix a ell en pregària. Lliura-li a ell el teu esgotament, tots els teus esforços. Entrega-li a ell tu mateix. Agafa la Bíblia, llegeix els evangelis i descobreix Jesús, el qui ens mostra com és Déu, la suma total de la nostra fe, i troba tot el teu descans en ell. Amén.